En fi, anem amb més coses perquè així, en Terra Viva, cada dia, bé que ho sabeu, parlem d'oratge a curt termini, interessant-nos per l'estat atmosfèric de les pròximes hores o fent balanç de les anteriors. Però avui volem ampliar la mirada. Estem davant d'un estiu més calorós, potser? Podem identificar ja els efectes del canvi climàtic? Tindrem més sequeres? Moltes preguntes i poques persones autoritzades a contestar-les des del rigor. Carol, hola de nou, però tu t'has buscat una persona que sí que les pot contestar i des del rigor. Això és el que fem cada dia en Terra Viva, anar a les persones adequades. I com vos he dit abans, ací a no res del passeig està l'Observatori del Canvi Climàtic i els hem convidat a vindre ací en directe a que ens conten. Perquè, Carlos, a veure, l'oratge ha canviat moltíssim, tot conseqüència del canvi climàtic, però volem que ens facis un anàlisi de com han anat canviant les temperatures. Sí, Carolina, pues mira, en los últimos 70 años la temperatura en la Comunidad Valenciana ha subido más de 1,5 grados. El mar, la temperatura del mar también se ha calentado y ha subido más de 30 centímetros. Y ello conlleva pues una serie de episodios meteorológicamente extremos, como las danas, que ya conocemos. Estos episodios son más potentes, pero además son más recurrentes. Prueba de ello es que este fin de semana, por ejemplo, hemos sufrido las primeras noches tropicales de este año, pero el año pasado fueron más de 113 noches en las que en la ciudad de Valencia la temperatura superior los 20 grados y eso afecta de una forma muy determinante a las personas. I la previsió per a este estiu és altes temperatures també i tempestes. Sí, este año está siendo especialmente caluroso y las temperaturas van a crecer, van a subir y se espera una temperatura, unas precipitaciones, un verano seco y de altas temperaturas, sí. Molt bé, moltes gràcies. Mireu, l'Observatori del Canvi Climàtic també fa tallers per a xiquets i xiquetes. Hem estat este matí i mireu com s'ho han passat. Així el que fem, realment divulguem sobre canvi climàtic. Rebem públic des de més xicotets fins a més majors per crear consciència ja amb els més menuts i parlem sobre canvi climàtic. Per fer-ho més dinàmic, tenim una presentació amb escape room. Aleshores, els xiquets van responent preguntes, així resolvent un codi final, i sobretot recalquem molta informació, entre ells, com per exemple de les conseqüències. Els hi crida molt l'atenció el fet de que cada volta tenim més abundància de mosquit tigre, com per exemple els canvis en la biodiversitat. Muchas cosas sobre el cambio climático, en cambios de temperatura que están yendo el frío a más y el calor a más, lo cual viene siendo perjudicial. Y para algunas especies animales se derriten polos, las medusas que salen más y suelen ser peligrosas. Hay que utilizar menos los coches y utilizar más bicis y ir caminando. Hay que utilizar agua fría para la lavadora, reciclar más la basura. 26 minuts ens separen de la 1 del migdia, continuem així en directe i a veure, Carlos, hem escoltat als xiquets. Alguns consellets més per a frenar aquest canvi climàtic, què podem fer? Pues más allá de las emisiones, de reducir las emisiones, no solo podemos hacerlo, tenemos que hacerlo. Tenemos que intentar cambiar nuestra forma de movilidad, intentar dejar el coche, utilizar transporte público, caminar, ir en bicicleta siempre que se pueda. También con la alimentación, contratando energías renovables también en nuestra factura, es una pequeña acción que es muy interesante, pero también tenemos que adaptarnos al cambio climático, ¿no? Tenemos que intentar evitar las horas de máxima insolación, tenemos que intentar refrescar nuestras casas, tenemos que buscar también refugios climáticos, como pueda ser la playa, como pueda ser unos parques y de alguna manera adaptarnos a ese calor extremo que nos llega. Molt bé, moltes gràcies, Carlos. Ho anotem moltíssim perquè tots podem posar aquest granet per a frenar el canvi climàtic perquè ens està afectant en l'oratge i en molts aspectes és un problema a nivell global, Joan. I en Terra Viva que ho contem dia a dia, per descomptat que sí. Moltes gràcies, Carol, per aquesta informació en directe des del Port de València.